Hola, soc la Lídia Codolà i us vinc a parlar del meu treball de recerca. Tracta del patinatge artístic sobre rodes, l'esport al qual porto practicant tota la vida. No vaig trobar millor tema que aprofundir en una de les meves passions des dels 3 anys. L'objectiu principal era posar-me al lloc d'una entrenadora i realitzar tots els processos creatius per tal d'arribar a la creació d'una coreografia d'un quartet de categoria júnior apta per a una competició oficial. Abans, però, necessitava informació per tal d'adquirir coneixements tècnics i pràctics a fi de fer-ho de la manera més professional possible. Per això, com a pas previ, vaig realitzar diverses entrevistes amb gent del món del patinatge, entrenadores, expatinadores i figures importants en l'evolució del patinatge català. També vaig realitzar una cerca d'informació sobre l'evolució d'aquest esport i sobretot de la modalitat del show, en el qual em volia centrar. Amb la recerca i l'anàlisi de la normativa vaig adquirir els coneixements i la informació necessària per realitzar el meu treball. Per tant, jo, com a entrenadora que vaig ser, vaig triar el tema, vaig dissenyar i confeccionar el vestit, vaig triar i editar la música i amb l'ajuda d'altres patinadores del meu equip, en el que jo patino, vaig crear la coreografia. Volia que aquest projecte de recerca em servís per mostrar la meva passió cap a aquest esport i volia fer una tasca en la qual, a part d'aprendre, gaudís realitzant-la. Com que en un futur m'agradaria ser entrenadora, vaig pensar que podia fer aquest treball canviant el meu paper i així viure aquesta experiència des d'un punt de vista diferent. A partir d'aquí he descobert molts aspectes nous del patinatge. Principalment m'he acabat de confirmar a mi mateixa que el patinatge és l'esport que m'apassiona i que en un futur no gaire llunyà vull seguir formant part d'aquest món com a patinadora però també com a entrenadora. Sobretot m'he adonat del gran esforç i compromís que hi ha d'haver per part de tot l'equip, tant entrenadors com patinadors. També he après aspectes a nivell més tècnic a l'hora de fer els passos i a crear un ball amb un fil conductor que es mantingui durant els minuts que dura l'actuació. Un cop vaig tenir acabat el meu treball, tot i algunes dificultats presentades durant la seva realització, estic molt satisfeta de la feina feta i de les patinadores, sense les quals no hauria pogut realitzar aquest projecte.